L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres, dia 16 d'octubre, a les 9 tocades del vespre, i el diumenge, dia 20, a la mitjanit, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. Minories culturals i mitjans de comunicació amb Raül Martínez, doctor en Ciències de la Comunicació i professor de la Universitat de Vic. Intel·ligència artificial i Big Data amb Ramon Sangüesa, doctor en Informàtica i professor de la Universitat Politècnica de Catalunya. L'univers d'Internet amb en Quico Gras, especialista en tecnologia i comunicacions. L'actualitat radiofònica a l'estat espanyol amb Lluís Segarra, de Guia de la Ràdio. Els aparells audiovisuals amb Jaume Benet, professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals de Blanquerna. La innovació tecnològica amb l'Àlex Ginés, de l'empresa Jarvis. I el món de la radioafició, amb Miquel Àngel Sáez, president de la Federació Catalana de Radioaficionats, i amb Joan Pere Miquel, president de l'Associació de Radioaficionats de Catalunya. Tot això a l'Altra Ràdio a través de la freqüència modulada i la TDT, o a través del directe, que també podeu escoltar per internet, o bé a posteriori a la carta en el web de RTVE. Tota la informació la trobareu a altraradio.cat. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.